Doncs bona tarda a tothom, moltes gràcies per haver vingut. I encetem avui la segona sessió del cicle sobre Turing i els seus 100 anys, la celebració del seu aniversari de naixement, de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica. Aquesta segona sessió va dedicada a la lògica i per conduir-la hem convidat el professor Ton Sales, que no només és historiador de la lògica, historiador de la informàtica, sinó també investigador de la lògica de la intel·ligència artificial i que va fer la seva tesi doctoral fa ja més de 30 anys sobre lògica difusa. I ens parlarà de Turing i ja veurem com acaba la cosa. Moltes gràcies. Se sent? Una mica? Bueno, en realitat podríem parlar del que volguéssiu, perquè això és com un self-service, si voleu, podem parlar. L'altre dia vam fer amb en Miquel Barceló una mena de jam session a la Facultat d'Informàtica, parlant, ell deia el que li semblava i jo llavors m'hi afegia. I va ser divertit, perquè pel que m'han explicat els que hi havien estat, es veu que van estar molt bé. O sigui que, Miquel, si vols concelebrar la sessió aquesta. Bueno, a veure. Ja està, no s'està gravant. Molt bé. Doncs, a veure, el Turing té tres o quatre, cinc etapes, no? Vaig posar aquí unes quantes. La primera és molt interessant per explicar, però ja la va explicar en Miquel Barceló a la primera sessió. De totes les coses que es pot dir del Turing, jo només explicaré aquestes tres d'aquí. La màquina, el computer i la intel·ligència. O sigui, la formació la deixo, ja està explicada. La part de codis secrets, com que és un interval, un parèntesi que agafa la guerra i és una història diferent, no l'explicaré. I en canvi em centraré en el computer i la seva successora en el pensament de Turing, que és la intel·ligència, el pensament sobre la intel·ligència. La morfogènesi la deixaré perquè en Ricard Soler hi dedicarà una sessió. A més, ell com a biòleg i físic, doncs us ho explicarà de conya. Jo explicaré, primer, l'any 36, el Turing va escriure un article, que per cert el tinc aquí, i fa molta gràcia perquè l'ha portat. Això és la fotocòpia. La vaig fer fa molts anys, quan les fotocòpies encara eren una cosa extraordinària. És un articlet petit, vull dir que no sé quantes pàgines té, però fixeu-vos en fulls, pàgina per full, i aquí és d'una densitat increïble i d'una sorpresa increïble. Jo quan llegia això pensava, com és possible haver imaginat totes aquestes coses, la densitat de coses, d'abstraccions que dona. Per paràgraf, és increïble. Bé, doncs això realment va ser una cosa espaterrant. L'any 36, de sobte, apareix un article que va ser relativament conegut només entre els matemàtics, però, i que probablement ara els historiadors dirien, ah, ui, va ser molt important. No, però és que va ser important, primera, perquè va ser important, però segona, perquè el Turing, després de fer aquest article, Aquest article, On Computable Numbers with an Application to the Shandun's Problem, que després ja veurem, el va fer espontàniament perquè estava preparant el doctorat. Bueno, preparant, pensant que faria el doctorat. Estava a Cambridge. Un estiu que va fotre una calor brutal, a l'estiu del 36, amb tot de mosquits. Si heu estat a Cambridge, és un... Bueno, està ple de mosquits a l'estiu, no? I doncs allà... va fer un curs de lògica matemàtica, era la primera vegada que estudiava lògica matemàtica amb el seu professor Max Newman, i va quedar molt interessat, va estar pensant, era una persona solitària, estudiant en aquella època, tenia, l'any 36 que tenia, doncs 24 anys, va estar pensant en el tema i un dia li va presentar això, bueno, no ben bé això, perquè això és reelaborat tres vegades, però el primer esborrany d'això li va presentar el seu tutor, diguem, no? El Max Newman.
I va dir, home, està molt bé això. I llavors li va dir, a Princeton hi ha uns matemàtics que estan fent una cosa, no sé què, llegeix tu. Es ho va llegir i va continuar escrivint. I li va presentar, hosti, això és fantàstic. Hosti, això els hi haurem de dir els de Princeton, no sé què. I, tal. I al final es va publicar, amb un apèndix, els proceedings, els actes de la London Mathematical Society, que en aquella època, aquesta era una revista molt, molt llegida pels matemàtics, avui dia no tant. Doncs allà parlava d'això, sobre els nombres calculables. No hauria pogut parlar de màquines ni de res, perquè aquí dintre en parla, però el títol no hauria estat estranyíssim per una societat matemàtica parlar d'una màquina. Parlava d'això, sobre nombres calculables. Ho va deixar córrer, se'n va anar a Princeton, perquè el Newman li va dir vés a Princeton. A Princeton es va trobar, a Princeton hi havia l'escola d'estudis avançats, fundada per el jueu aquell ric que va agafar tots els jueus que va poder, no? Incloent el Gödel, que no era jueu, i el von Neumann, i l'Einstein, i tots els que va voler. Van allà i es va trobar amb el von Neumann, per exemple, i amb l'Einstein, amb el Gödel, i com que era molt, una persona molt privada, parlava gaire, doncs amb el que va íntimament més, per dir-ho així, és amb el von Neumann, que era molt sociable. I li va explicar això, el seu article, tot i que el von Neumann probablement el devia haver llegit, perquè el von Neumann s'ho llegia tot, tot. I, per exemple, el von Neumann és el que va un dia, amb un congrés que hi havia hagut l'any 29 a Königsberg, o l'any 30, es va estar a totes les sessions aquelles d'alumnes, de doctorat, que anaven a becaris i anaven explicant cada cosa. El tio estava a l'última fila i anava a l'última fila i va dir, hòstia, això que està dient aquest tio, això és molt important. Doncs el Gödel que estava fent la seva d'allò, i el von Neumann va anar a parlar amb el Hilbert, que aquell any es jubilava, i va dir, Herr Doctor, escolti, aquí hi ha un tio, que és lletgíssim, per unes ulleres que no s'hi veu, però que ha dit unes coses, i segons el que ha dit el Gödel, el seu programa, el programa que vostè intenta, del qual parlarem, si podem, i si en tenim ganes, doncs el seu programa està predestinat al fracàs. I el Hilbert es va empipar molt, va dir, no m'ho poden fer això el dia que em jubilo. Bueno, doncs el von Neumann s'ho llegia tot, per tant, no m'estranyaria que s'ho hagués llegit. Però probablement no va captar, cosa estranya, o potser va tenir altres, hi havia moltes preocupacions en aquell moment. El cas és que sí que van parlar. Van parlar l'any 36, quan va arribar el Turing, van estar parlant, passejant pels jardins de Princeton, que són uns jardins molt agradables, i segurament li devia explicar. Però sembla que el von Neumann no en va fer gaire cas, i fins i tot hi ha qui diu que se'n va riure una mica, que va considerar que aquest tio sonat, com el Dirac, però per l'estil, no? Un anglès que no se l'entenia, que tenia un sentit de l'humor incomprensible, etc. Bueno, doncs, però en tot cas, el que sí que va passar va ser que l'any 42-43 el Turing va fer un viatge als Estats Units i el va tornar a trobar. I llavors sembla que aquesta vegada sí que el von Neumann s'hi va enganxar molt. Va dir, home, tu, ahir he estat pensant i això que vas dir, molt interessant. Bueno, el cas és que la idea d'aquesta màquina, o que ell em va dir computer, el von Neumann la va fer seva. El von Neumann era una persona d'aquestes que publicava allà on volgués, tothom li reia les gràcies, i va dir, la idea que he tingut, o aquesta idea, i llavors tothom deia, el von Neumann ha dit que és una idea del von Neumann, potser no ho era del von Neumann, no? Per exemple, tothom parla de l'arquitectura von Neumann i no és del von Neumann. El programa en memòria, desat en memòria, i tampoc, sembla que ho va dir l'Eckert, i el Turing mateix, vull dir, o sigui que, en fi, no és que fos un pirata, però era una persona molt, bueno, no donava cap importància. Però, en canvi, el Turing sembla que sí que hi va parlar molt i va engrescar, efectivament. O sigui que la seva màquina, si hagués quedat en forma d'article i prou, probablement ara no seríem poc, seríem els historiadors. Però és que el que passa és que ho enllaça amb el von Neumann, amb aquests anys, i a partir de l'any 45, quan ja deixa la feina secreta, ja es converteix en una idea, que és el computer, i el mateix Turing en construeix un. O sigui que és una màquina abstracte, perquè després, al cap de 8 anys, segurament perquè el von Neumann el devia animar, o pel que sigui, el Turing es va posar a agafar un soldador i va començar a fer circuits, i era un matemàtic, eh? O sigui que tenim la màquina, tenim la màquina, tenim el computer, i ell en va construir més d'un,
amb aquests 5 anys, i mentre estava construint aquest va estar pensant en la intel·ligència. Què és la intel·ligència? I, que, bueno, i això va arribar fins a l'any 50, en què va publicar un article. De fet, és, ja l'havia escrit l'any 47, totes aquestes coses que va pensar el Turing, les va escriure amb una mena de memo, de memoràndum, i el va enviar al seu cap, que es deia John Darwin, i era net del Darwin, i era el seu cap, el National Physical Laboratory. I el Darwin, que era un xulo, piscines, increïble i repel·lent, li va dir, oh, això és com la redacció de final de curs d'un nano, d'un schoolboy. Diu, va, penso una mica més i tal. Però bàsicament és el mateix article que va publicar l'any 50 sobre la intel·ligència artificial. El que passa és que l'any 50 el va vestir més i el Bertrand Russell li va dir, per què no ho publiques a la meva revista, a Mind? És una revista de filòsofs, però si ho expliques bé, potser t'ho entendran. I l'any 50 va escriure el seu article d'intel·ligència artificial. Bé, o sigui que Turing, l'any 36, és quan fa la seva feina. Bueno, n'ha fet unes quantes, perquè els codis secrets és brutal, la feina que va fer va... Pràcticament va contribuir molt a guanyar una guerra contra els nazis. Això se sent bé. Sí? O sigui, però si no hagués fet la feina, que a més ningú va saber, perquè això, els noms aquests no constaven enlloc. És més, les màquines que van fer, les bombes i les colossos i tots aquests, van ser destruïts a la mida no superior a 2 polzades. El Churchill va dir, per si vinguessin els alemanys, que no poguessin deduir, fer retroenginyeria a partir d'això i poder saber què era. Els alemanys mai van saber que els havien robat els codis. Es pensaven que hi tenien una espia. Però els alemanys es van equivocar moltes vegades, perquè també es van pensar que el Pujol, aquell, l'espia doble, pensaven que espiava per ells, espiava pels altres, o sigui que no anaven gaire orientats. I es pensaven que això, que els hi havien trencat els codis de Normandia, de no sé quantes coses, de submarins, perquè tenien un espia en algun lloc i no sabien què, i estaven bojos, però no se'ls havia ocorregut mai, igual que tampoc se'ls hi va ocórrer gaire, la bomba atòmica, no se'ls hi va ocórrer mai que pogués ser un senyor com el Turing, allà en uns laboratoris de Bletchley Park, al costat de Milton Keynes, en un lloc al camp. Això. Bueno, doncs sí, per això va ser molt important. Però això ho deixo, eh? Només parlaré, i de la seva formació, tampoc. Només parlaré de la màquina, l'article aquest, i la idea de computer. I després el que ell va pensar a propòsit del computer i que es va traduir en un article l'any 50, es deia, bueno, el de la intel·ligència artificial. Aquí, bueno, aquí els contactes van ser aquests dos anys, o sembla que el contacte important va ser aquest, quan el von Neumann ja estava madur per rebre les idees i posar-les en marxa, i probablement es devien interfecundar. Però, així com el Turing estava preocupat per fer una màquina, però a més pensar el que estava fent aquella màquina, el von Neumann li va venir per un altre lloc. En comptes de pensar en la intel·ligència pròpia d'una màquina, va pensar que el típic, si una màquina volia ser al màxim semblant a un ser viu, havia de ser, diu, el von Neumann deia, la característica bàsica de qualsevol ser viu és la seva reproducció, la seva autorreproducció. Llavors, es va preocupar molt, no de la intel·ligència, què era, què podia ser, etc., sinó de com es podien reproduir. Llavors va fer una sèrie d'articles i molts pensaments que no va publicar mai, però que tenim perquè va fer unes conferències l'any 48 i va parlar d'això, dels autòmats autorreproduïbles, i escolta, carai, tu, molt bé, no? Després, bueno, va estar ocupat amb l'energia atòmica, amb altres coses, era un consultor de l'exèrcit i del govern americà, i després, a l'any 54 o 55, quan ja, em sembla que ja sabia que tenia càncer, tot i ser jove, doncs, i probablement agafat a Los Alamos, amb alguna reacció física sabeu que hi va haver un incident que es van separar els nuclis, es van separar una mica, i hi va haver un pobre tio que van allà i per la força física els va tancar o els va apartar, no me'n recordo què s'havia de fer, però va deixar que, és a dir, va evitar que hi hagués una reacció en cadena. I pobre, aquell senyor va morir de càncer al cap de pocs anys. No recordo com es deia, però era l'autèntic heroi de Los Alamos. Bueno, doncs, però allà tots devien anar marcats per la cosa. I el von Neumann probablement devia morir d'un càncer de pàncreas d'allà, perquè hi anava molt. Bueno, doncs, bueno, li va venir per aquí.
Doncs aquesta és la història d'això. Jo llavors parlaré de... Ara ho deixo en negre perquè dedicaré aquí la pissarra. A veure, per explicar el Turing, a veure, si aquí hi ha l'any 36, 1936, no? O sigui, la gràfica de temps seria que el 1945 i 1950. No? 1950. Aquí hi ha un interregne que està trencat, eh? Aquí hi ha, que és el dels codis. Però aquí va fer un article teòric, aquest article, que aparentment no es devia llegir ningú o no devia entendre ningú, però parlant aquí al mig amb el von Neumann va agafar la cosa, es van intercreuar, i l'any 45 es va posar a fer un ordinador. I a partir de l'any del 45, i pensant en l'ordinador que estava construint, després posaré algunes cites fetes en aquesta època sobre el que anava pensant, doncs l'any 50 ja va publicar una cosa que ja havia escrit l'any 47, sobre què són les màquines intel·ligents. Ell parlava sempre intelligent machinery, no intelligent artificial intelligence, sinó intelligent machinery. Doncs què podia ser la maquinària intel·ligent? Però tot això no es pot explicar. És a dir, si explico això en realitat no ho puc explicar de cop. O sí, depèn del grau d'informació de suport que tingueu, però és que això és el punt d'arribada de tota una història que comença el 1879. El 1879 comença una història que només fa que pujar i que no s'acaba aquí, perquè després continua, és la lògica matemàtica, però l'any 1979, bueno, de fet, hi ha moltes altres coses interessants, hi ha el bull aquí, però el 1979 passa que hi ha dos senyors que la cosa l'engeguen. Un és el Frege i l'altre és el Cantor. Del Frege no en parlaré, perquè si féssim un curs de lògica matemàtica no hauria de parlar. Però no en parlaré. Parlaré del Cantor, perquè aquest és el que realment inicia, és la bomba. De fet, va deixar tan impressionat. A molts els va repel·lir el que deia el Cantor. A part que el Cantor era un personatge molt estrany, perquè era jueu catòlic, va acabar amb un asil mental, creient que era amic del Papa i no sé què, i va escriure al Papa de Roma. Bueno, va acabar sonat. Però... A més, a l'Alemanya d'aquesta època els jueus no tenien gaire bona premsa i si eres una mica raret, doncs ja estaves condemnat. Però va fer una sèrie de coses miraculoses, una mica del tipus Turing. O sigui, és un miracle. Doncs llegeixes això i dius, ah, com és possible això? És com l'Einstein, no? Qui era que deia, no recordo qui era que deia, diu els genis, sembla que era el Freeman Dyson, diu els genis... La gent intel·ligent és aquella que imagina coses que els altres no han imaginat. Diu, però els genis són aquells que imaginen coses que ningú podria haver imaginat ni somiant. Doncs, efectivament, llegint Cantor, o el mateix Frege també, però Cantor, i Turing, dius, però bueno, o Einstein, el 1905, no? Els quatre articles aquests que va publicar. Com és possible aquest tio? No devia agafar diarrea mental, no se li va fondre els ploms. Bueno, doncs aquí comença una història que continua, perquè aquí hi ha una sèrie de... Bueno, em sembla que tinc una transparència per aquí, a veure si... Aquí mateix, sí, veus? Aquest és en Turing. A Turing... Aquest és el Turing a l'any 38, si era jovenet. Aquí és la foto que li van fer quan va entrar a Bletchley Park, que l'havien d'identificar. Estava, no sé què, tal. Feia cara, bueno, de bon nen, no? I això és el fracàs del formalisme. El fracàs del formalisme, això és el que volia explicar. Una cosa que comença el 1879 i s'acaba aquí, bueno, aquí té tres fites, dues que són impressionants. Aquest és el Russell, el principi de matemàtica del Russell, que va escriure el 1910 amb el Whitehead, que era el seu professor. De fet, el va escriure el Russell, el Whitehead era el senyor, el procatedràtic. El va escriure el 1910 i el va reescriure el 1923. Un totxo considerable. Bueno, si dieu, oh, i de què li va venir això amb aquest senyor? Doncs del Cantor, del Frege, i de que, a més, l'any 1900 va assistir al Congrés de París, de Matemàtics de París, va ser el primer que es va fer a propòsit
una fira universal, una exposició universal que es va fer el 1900, se van aprofitar per inaugurar el metro de París, i van convocar els matemàtics, i allà hi havia un matemàtic de Turí amb una barba, que s'havia inventat una llengua que es deia interlingua, no sé com, un esperanto, i que a més havia creat una notació matemàtica fantàstica. I el Russell va dir, home, amb això podem escriure, descriure qualsevol teoria científica. Bueno, és el que se'n diu càlcul de predicats de primer ordre, no? El càlcul de primer ordre de la lògica, o lògica de primer ordre. Molt bé, doncs això ho va fer el Russell. L'any 1910, molt bé, però la primera edició, érem uns quants volums, i es va acabar el 1913. El 1913, al cap d'un any hi havia guerra i no, ningú estava per principi de matemàtica. Però quan es va reeditar ampliada el 1923 amb aportacions d'altra gent i cartes que havia rebut el Russell i el Wittgenstein que voltava per allà i que deia aquest boig que va per aquí, no sé què, doncs es va publicar l'any republicar l'any 23. I l'any 23, el Hilbert, perdó, l'any 27, el Hilbert, posat aquí, Hilbert, el 1900 és el Congrés de Matemàtiques de París, en el qual Hilbert va exposar els 23 problemes que té la lògica, però també hi havia el piano. O sigui que Cantor, Hilbert, aquests són els passos, no? I el Hilbert, l'any 27, el Hilbert era com una mena de patriarca. A més, el Hilbert, quan havia llegit l'article del Cantor aquest, va dir, Cantor ens ha introduït, ens ha fet de la matemàtica un paradís del qual no ens podran treure. És un paradís. Doncs jo això, en un d'aquests articles, amb el primer que faig una mena d'història, doncs això ho explico més detalladament i sense formalismes ni res. Però va dir, Cantor ens ha fet un paradís i d'aquest no ens en traurà ningú, perquè el Cantor va ser molt atacat, sobretot pel Kronecker. El Kronecker, que era un dels grans patriarques, d'això, el va atacar de mala manera, i molta altra gent. Però, en canvi, el Hilbert no. I el Hilbert, l'any 27, que ja portava 4 anys barallant-se amb un deixeble seu que es deia Brouwer, sobre el fonament de les matemàtiques, i amb un deixeble seu que es deia Hermann Weyl, sobre que si les matemàtiques, si la intuïció, d'això també en parlo. La matemàtica què és? Intuïció? És creació? És un pur formalisme? No, no cal tenir idea, simplement demostrar una cosa correcta, encara que no sàpigues què vol dir, etc. El Hilbert havia estat de la banda dels formalistes. Te deia, escolta, tu no saps què vol dir, però potser algun fill teu ja ho sabrà. I tenia raó. Els grups no servien de res, però en canvi es fan servir per qualsevol validació de carnets o del que sigui, no? I els cossos finits, doncs ningú sabia què era, ho va descobrir el Galois, avui en parlaven, però avui es fa servir doncs, als MP3 i a tot arreu. Vull dir que, bueno, si no ho entenem, doncs és igual, algú ja ho entendrà, l'important és que sigui correcte. Es va fer formalista, però l'any 27, cansat de discutir sobre això, va intentar fonamentar totes les matemàtiques, de dalt a baix, de manera que no el poguessin atacar. De dir, bueno, jo veus, això és formal, tot, la matemàtica és un llenguatge formal, d'acord? Però si algú em pregunta per què, t'ho explicaré, però amb les teves eines. És a dir, tu que demanes que tot sigui demostrat de manera finita, per un procés efectiu, és a dir, que puguis explicar fins i tot a una màquina, suposant que hi hagués una màquina que t'entengués, que ho pogués entendre la màquina, que ho pogués entendre qualsevol. Doncs t'ho faré d'aquesta manera. I l'any 27 es va proposar fer això. L'any 27, amb un alumne seu que es deia Ackermann i amb un altre es deia Bernays, doncs, bueno, li van escriure, de fet no ho va escriure ell, ho va escriure l'Ackermann i el Bernays, una mena de llibre que es deia Fonaments de la lògica matemàtica, Mathematische Logik. I aquest és una mica la Bíblia. Tota la lògica moderna es basa en això, tal com ho va plantejar ell. Ell va parlar d'un càlcul d'enunciats, que podríem dir càlcul de predicats d'ordre 0, un càlcul de predicats d'ordre 1 i després càlcul de predicats d'ordre n, per exemple, de segon ordre o d'ordre n, en el qual aquí hi havia, doncs, per exemple, en el qual es poden formular coses que no es poden formular en el càlcul de primer ordre, com per exemple la recursivitat, la finitesa, la igualtat, és una altra de les característiques que no es poden expressar en primer ordre,
si no és d'una... finitament, de manera finita, eh? Es poden posar infinites, però ni així tampoc ho arribem a captar. L'aritmètica, també vam veure clarament que l'aritmètica, i per tant, qualsevol teoria física que inclogués mesures, aritmètica vol dir naturals, racionals i també reals, qualsevol aritmètica s'havia d'expressar amb un càlcul de segon ordre, com a mínim. Si s'expressava amb càlcul de primer ordre, no tenia sentit. Bé, doncs tot això ho va codificar el Hilbert. Hilbert és el gran codificador de tot això. I va fer un programa, és el programa de Hilbert, i aquí va passar que quatre anys després, perquè va ser el 1930, el Gödel, el 1930, el que passa és que es va publicar el 31, però el 30 va ser quan va fer la conferència que va veure el von Neumann, va dir, el programa de Hilbert és irrealitzable. És a dir, si el que volem és... Si volem fer una aritmètica, en el sentit de teoria, el Hilbert va explicar el que volia dir una teoria, després si tinc temps ho explicaré una mica. Què s'entén per teoria? Vol dir alguna cosa que permeti, donat un enunciat de la teoria, explicar en termes de la teoria, en tots els elements que hi ha a la teoria, decidir si, per tant, si un enunciat qualsevol, fem una pregunta, i si aquella pregunta es contesta sí o no. Aquesta és la idea del Hilbert. Reduir totes les teories... Ara, feia al revés. Reduir totes les teories a teories expressables matemàticament. I aleshores dius, és que jo no sé ben bé... Mira, he deduït que això és vàlid. És una demostració vàlida, però no sé per què. És igual, però si és vàlida, és vàlida. I llavors el que buscava era alguna manera de poder decidir si de tots els enunciats possibles, si eren veritat, o sigui, si un enunciat determinat es deduïa de la teoria o no, o es deduïa el contrari de la teoria. Bé, doncs el Turing va dir, no, si expresses l'aritmètica en segon ordre, que és com ho has d'expressar, aquí queda un interval de coses indemostrables. Tota una sèrie de coses, i el Gödel en va citar unes, l'enunciat G, que el enunciat de Gödel, que deia, aquest enunciat, mira, resulta que és veritat, d'una manera matemàtica, és a dir, jo no t'ho puc demostrar, però el raonament que et faré veuràs que és veritat. I en canvi, no és demostrable. I el contrari tampoc és demostrable. Bé, doncs aquí s'acaba el programa de Hilbert. Aquí s'acaba. Llavors, ve el Turing. I el Turing, que tot això li acabava d'explicar el seu tutor, el Neumann, el Max Neumann, li explica tot això, i el Turing, que és una persona d'aquests reflexius i obsessius, no? Un TOC, no? un trastorn obsessiu compulsiu, doncs li dona voltes, diu com és possible això, i llavors... Bueno, sobretot el que li passa a veure, el Gödel, a l'any 30, fa dues coses, una de les quals és molt coneguda i l'altra no. L'any 30, però amb publicacions diferents. L'any 30, primer, diu, el càlcul de primer ordre, aquest, que no val per l'aritmètica, però que val per moltes coses, aquest càlcul és complet. És a dir, que si una cosa és deduïble, hi arribarem. I si no és deduïble, i si és deduïble que no, i si no és veritat, hi arribarem a la conclusió contrària. Hi arribarem. Ara, i com ho sabrem si hem arribat? Perquè si ens comencem a embrancar amb una branca infinita, calculem i calculem, doncs no ho sabrem. Llavors el Turing, l'any 36, diu, és que no solament és complet, sí, fantàstic, però indecidible. Indecidible, és a dir, que quan nosaltres ens trobem amb un bucle, no podrem saber si estem en un bucle, perquè si estem en un bucle i no pararem mai, diu, estem en un bucle, però, i si no estem en un bucle? Si potser estem, hem fet 50.000 iteracions, però la 50.000 unena ja funciona. Com ho sabrem, això? I el Turing va dir, és que no ho podrem saber. Aquest és una mica el plantejament, una mica d'anar per casa, no? O sigui, que tot això comença el 1879, explicaré una mica el Cantor, si en teniu ganes, i perquè és el mateix, inventa un mètode de demostració, que és la diagonalització, que probablement és el mètode més utilitzat avui dia pels matemàtics i amb aquestes qüestions, i que el Turing fa servir precisament. O sigui, ell arriba a la conclusió també per diagonalització. De manera que
Això, comença aquí amb un món meravellós, el Russell l'escriu i el Hilbert el codifica. I a partir d'aquí diu, nanos, endavant, això promet molt, ja veureu. I el Gödel li diu, no. Mira, si aquest, sí, una cosa bona, el càlcul de primer ordre és complet. No sé si és decidible, però és complet. Ara, el de segon ordre, i per tant l'aritmètica, no és decidible. Per tant, no pots pretendre, si l'aritmètica ja no és decidible, imagina't qualsevol cosa construïda sobre l'aritmètica. La física, que treballa sobre nombres commensurables, no? I tot són mesures i comparacions, no es pot fer. Per tant, s'ha acabat el programa de Hilbert. No hi ha teories que siguin decidibles, en segon ordre. En primer, sí. El que passa és que siguin completes, vull dir que permetin això. Bé, doncs això el que fa el Turing, bueno, és aquest, això que he posat aquí, Primer el Cantor, després el Frege. Bueno, doncs, continuem, a veure que... Mireu, el Cantor el que va fer va ser el següent, espereu un moment. El que va fer va ser una cosa que ja era bastant antiga i era com una curiositat, des de l'època de Galileu. O sigui, aquesta història comença amb Galileu. En Galileu va observar que, en època del Renaixement, que aquestes observacions no les podien explicar perquè el Galileu ja tenia prou problemes amb les seves explicacions de l'univers. Només falta que hagués explicat als jesuïtes de la Universitat del costat. Mira, és molt corregut això. El Galileu el que va pensar va ser, escolta, mira els naturals, quina cosa tan estranya. I ara hi puc posar el doble. 2, 4, 6, 8, 10, 12... Hòstia, n'hi ha tants com aquests. Però espera't, i si elevo el quadrat? Hòstia, doncs resulta que aquí em passa que aquests són molt menys que aquests, però n'hi ha tants com aquests. De manera que el Galileu va arribar a la conclusió que a l'infinit passen coses estranyes. Perquè, esclar, això... Clar, això, si ho hagués dit així, hauria sigut molt modern, perquè la definició d'infinit, que val actualment des de l'any 1880, que la va, tal com ho va definir el Dedekind, Dedekind va dir, l'infinit és el lloc on passa que qualsevol subconjunt propi d'un altre conjunt pot tenir la seva mateixa dimensió, la seva mateixa potència. Bé, doncs, mira, aquesta és la potència dels naturals. La potència dels naturals, és a dir, el nombre de naturals, és el que normalment s'escriu, s'escriu omega, o, per una curiositat del Cantor, perquè li va venir per aquí, àlef zero. L'àlef és la primera lletra, perquè va pensar, bueno, primer omega, i després, però és l'última, no?, de l'alfabet grec, però va pensar, no, per què? Perquè va descobrir que hi havia no solament aquesta potència de l'infinit, sinó molts més, i que aquesta era la primera de tota una sèrie infinita. Per tant, va dir àlef zero. Bueno, jo posaré omega, perquè és més fàcil d'escriure. I com ho... Ah! Ei, hòstia, m'estic liant aquí. A part d'això, a part d'observar això que havia observat el Galileu, el Cantor va dir, home, però fixeu-vos, els nombres fraccionaris, en aquella època se'n deia fraccionaris, els nombres fraccionaris, ei, m'ha penjat? A veure. Mireu, aquí hi ha els nombres fraccionaris. Se'n deien nombres fraccionaris. Ara nosaltres en diríem racionals, però això va venir després. Els nombres fraccionaris, en realitat, jo també els puc ordenar en una llista. Els puc posar en una llista. Puc, per exemple, fer una matriu, a dalt els numeradors 1, després 2, després 3, i aquí els denominadors. I aquí surten tots. De fet, n'hi ha alguns repetits mil vegades, perquè si veieu la diagonal, sempre és l'1. No? I després, doncs... 8 mitjos és el mateix que 4, no? I així successivament. O sigui que aquí hi ha duplicacions i reduplicacions i tot el que vulguis. Però és igual, és una llista. Per tant, aquí n'hi ha tants com naturals. O sigui, que no solament els naturals són, per dir-ho així, equipotents als parells, sinó que també els senars, no? Els senars que s'escriuen així, o bé, també, els naturals són equipotents als fraccionaris, que llavors a partir d'aquell moment se'n va dir racionals. Però no solament això,
sinó que si nosaltres agafem un alfabet compost dels signes que vulgueu, A, B, mentre sigui finit, i si aleshores fem combinacions d'aquests signes i fem strings, cadenes d'aquests signes, llavors tindrem el que se'n diu, se'n diu el tancament transitiu d'aquest alfabet, i serà, doncs, les cadenes de zero elements, que normalment es posen lambda, perquè en alemany és lega, 8. Lambda, aleshores A, B, etc. Tots els símbols i prou. Després AA, AB, AC, fins... després els BB, i així successivament BA, etc, etc, després els de 3, els de 4. Fem una llista i podem, no solament els podem posar en una llista, sinó que fins i tot podem saber tal paraula a quin lloc està. Podem trobar una fórmula amb naturals que digui quina paraula ocupa no sé què, doncs aquella. Això són paraules, aquestes cadenes se'n diuen paraules. Doncs bé, qualsevol subconjunt d'això, d'aquest conjunt de signes, se'n diu llenguatge. Doncs bé, qualsevol llenguatge sobre qualsevol alfabet finit també és enumerable. També és de la mateixa potència dels naturals. D'això el Cantor, de cop. Llavors, esclar, dius, hosti, un llenguatge, o sigui, tot el que jo puc explicar a la meva vida, el Quixot i tot el Shakespeare, el no sé què, i tot això és enumerable, doncs sí. N'hi ha tants com potències dels naturals i tant com... Bé, doncs, el que passa és que llavors és quan ve el doble salt mortal de Cantor, que és la diagonalització, la primera vegada que apareix la diagonalització. I diu el següent, aquí ho teniu. Això està clar, no? Això és el que fa Cantor. Diu, suposem els reals. A veure, la primera cosa dels reals. Quants reals hi ha? Es diu, a veure, aquí tinc la rec. Reals, perquè, fixeu-vos, el Cantor està parlant el 1879 en una època en què només hi havia racionals i irracionals. I un tio que es deia Lindemann havia demostrat, però això no se sabia perquè s'havia publicat en una revista alemanya el 1872 i no s'entenia gaire l'article, havia dit que, sembla que havia demostrat que E no és irracional, sinó ni algebraic, sinó que és transcendent, que deia els alemanys molt transcendents, és a dir, els nombres transcendents. Doncs, doncs aleshores hi ha els racionals, que són un subconjunt propi dels algebraics, que són els que aquí s'inclouen els racionals, són tots els que són zero d'algun polinomi. I llavors diu, i això és un subconjunt de tots els reals, els nombres reals, que hi ha la recta real. Això em va dir nombres reals. El que passa és que aquests són enumerables, són de la mateixa potència de n. I aquest també, perquè també es poden agafar tots els coeficients i posar-los. I també són enumerables. I els reals, que són enumerables. Doncs la primera cosa que va pensar és que si aquesta és la recta real, hi ha tants reals com reals hi ha a l'interval 0,1. Senzillament s'agafa qualsevol x, qualsevol aquí, per exemple, i dius, a veure, hi ha una relació entre aquesta, que és biunívoca. Això és R. Per qualsevol x, 1 partit per x, és un nombre que està aquí. Si és a partir d'1, doncs això està al 0. O sigui que, com que és biunívoca, hi ha tants reals, si són molt grossos, estan aquí al costat, no? el seu invers, però n'hi ha un per cada un. Per tant, primera sorpresa, hi ha tants reals a la recta com a l'interval 0,1. Hosti. I llavors diu, doncs comencem per l'interval 0,1. A veure, enumerem-los. Doncs suposem que hi ha una llista i que el primer és aquest, el 0, R1, R2, són xifres entre 0 i 9. Molt bé, i aquí el segon, el tercer i tal, i l'N serà aquest, no? Molt bé, i llavors diu, molt bé, doncs ara agafo... Ah, ja tinc tota la llista, no? Aparentment és accessible, és una llista. Molt bé, doncs hi són tots, suposem. Aleshores diu, molt bé, ara agafo un nombre, que en diré antidiagonal, no hi he posat la ratlleta sobre de la D, però hi hauria una ratlleta sobre l'antidiagonal, que consisteix en 0, llavors, cada número és el que, per exemple, l'S1U és l'R1U, però diferent. O sigui, si l'R1U hi ha un 4, doncs qualsevol que no sigui un 4.
0, un 8, o el que sigui. La S sub dels dos serà aquell que l'R dels dos, però diferent, un que no sigui l'R dels dos. Llavors, i així successivament, anirem fent un joc, no? Llavors, a cada xifra hi posarem una que no sigui diferent. Molt bé, ara ja tenim això, aleshores, ep, això és un real, no? És un real de 0 a 1. Perquè bé, tenen totes les xifres entre 0 i 1, i n'hi ha infinites, és un real entre 0 i 1. Per tant, si hem dit que tots els reals estan en una llista, deu estar en algun lloc. Posem que sigui l'N majúscula. Doncs en aquest lloc N majúscula de la llista hi haurà R sub N1 i R sub NN. Però R sub NN quin és? Doncs l'R sub NN d'allà. Però és que no hem dit que és l'antidiagonal, per tant serà S sub NN. Però S sub NN hem dit que era diferent de l'anterior, no? Per construcció. Per tant, no pot ser. No pot, és a dir, aquesta llista és incompleta. L'antidiagonal aquest no hi era. Però si després de dir, oh, me l'havia descuidat, bueno, posem, és igual, i així anem fent. Hi ha infinits antidiagonals possibles. És a dir, aquesta llista és infinitament més gran, però molt més gran que l'altra, totalment incomparable. Si aquests eren d'una categoria, diguem, dels enumerables, doncs aquests passen a ser això. És una categoria superior. Aquesta és el que la potència d'això se'n diu de vegades 2 elevat a omega. Si això és omega, això és 2 elevat a omega. Per què? Perquè resulta que els nombres reals són equivalents, el conjunt de nombres reals, que no és enumerable, és equivalent al conjunt de parts. Si jo agafo subconjunts de n, dels naturals, agafo subconjunts. L'1 i prou, el 0 i prou, el 0, l'1 i el 4 i prou, i així. Totes les combinacions possibles, totes les parts, el conjunt potència de n, també no és enumerable i és equivalent als reals. O sigui que hem fet un esglaó. Ja no tenim un infinit, en tenim dos, però és que en realitat després podries continuar i fer-ne, en realitat aquí hi ha tots els naturals repetits amb infinits. Hi ha una gradació discreta, com els naturals, d'infinits. Bé, doncs tot això, esclar, imagineu-vos, ho dius, el Cantor tenia una barba com la del senyor Barceló i era molt impressionant i feia molt de goig, però no, entre que era jueu i que deia aquestes bestieses, doncs no va tenir gaire èxit. Se l'han carregat molt, però alguns que hi van pensar, com el Hilbert, va dir, ei, això és fantàstic. Bé, doncs veieu aquí, això que hi ha aquí, és una mica els naturals, naturalment hi ha els enters. Els enters és simplement agafar la semi-eix d'allà, no? Però vull dir, es pot posar alternant i també és una llista. Bé, els racionals. Això és el conjunt, un llenguatge a partir d'un alfabet finit. I això vindrà després, són les màquines de Turing, i això són els nombres calculables. Però això vindrà després, això ho afegirà el Turing, això no el Cantor, El Turing va fer servir. I aquí, doncs, hi ha els reals, totes les parts dels naturals, tots els conjunts possibles, el conjunt de tots els conjunts possibles és de la mateixa potència dels reals, i a més tot el conjunt de funcions de naturals amb naturals, no de reals amb reals, de naturals amb naturals, també. I si parléssim de funcions de reals amb reals, estaríem aquí, el 2 elevat a 2 elevat a omega. I així, vull dir que això és el Cantor a l'any 1879. Bé, ho deixo aquí perquè això, diguem, a veure. Llavors ve el Hilbert, l'any 27, i amb el món aquest meravellós de fantasia del Cantor, diu, a veure, jo vull fer aquí això que he dit, no? Primer, utilitzar càlcul de primer ordre, si pot ser. Si hem d'utilitzar càlcul de segon ordre, ja m'emprenya més, però bueno, càlcul de primer ordre, que ell havia classificat, Diu, i llavors, fixeu-vos la idea, diu, això són frases literals del Hilbert, Les matemàtiques no s'han de basar en la intuïció dels matemàtics, sinó en la correctesa formal, rigorosa, de les demostracions. Cal, doncs, convertir la matemàtica en un procés rigorós, de fet, en un procés mecànic, i si es pot, mecanitzable de càlcul. Veieu, no? Que ja es veu el Turing venint, no? Però el Turing el que fa és enganxar-se amb això, diu, càlcul, has dit càlcul? Doncs vine. Segona, la formalització rigorosa de la matemàtica permetrà demostrar qualsevol teorema només amb unes quantes regles mecàniques, del qual es dedueix que fer matemàtiques queda, doncs, reduït a fer a un càlcul mecànic. Ja es veu venir. Això és el que li va explicar el Newman o que el Turing
va entendre del que li va explicar el Newman. I llavors, una qüestió del Hilbert, diu, que és la de la distribuïtabilitat. Pot ser que un càlcul sigui complet, és a dir, que si una cosa és veritat, la podem deduir, i si no és veritat, podem deduir el contrari. Però, i si ens quedem encallats en un bucle i no sabem què passa? Podrem decidir què? Podem dir, prou, no? És una mica com estàs davant d'una pantalla i dius, ara no sé si m'està calculant alguna cosa o s'ha quedat parat, no? I llavors has de fer alguna cosa. Si algú et vingués i dir, no, que està treballant perquè ho estic veient o el que sigui, doncs tindries un criteri. Però és que no n'hi ha cap de criteri. Ell preguntava, hi ha un criteri per saber si estàs en un bucle encallat o no? Dit d'una altra manera, donat qualsevol enunciat, és possible decidir, no solament, ja sabem que si és veritat dirà que sí i si no, però és possible saber-ho, de dir prou. Doncs aquest problema, que és particularment interessant en el cas de l'aritmètica, i que el Gödel havia dit que era impossible en el cas de l'aritmètica, si utilitzava l'aritmètica en llenguatge de segon ordre, doncs és el conegut com a problema de decisió. I ho dic en alemany perquè és el que Turing fa servir, aquest Entscheidungsproblem, el problema de la decisió. Molt bé, doncs fixeu-vos el que la idea del Hilbert és aquesta. Per exemple, agafar els axiomes de càlcul de primer ordre, per exemple, que són 4, eren 5, però al final es va demostrar que un era redundant, per tant, 4, més dues regles de deducció, i a partir d'aquí afegim. I volem afegir l'aritmètica, doncs mira. O sigui, la idea és agafar, o sigui, si això és un sac d'enunciats, no? Perquè hi ha l'A, on cau l'A? És un enunciat explicat amb el llenguatge d'una teoria. La idea és que a mi m'agradaria, és a dir, a veure, si només tenim els axiomes del càlcul de primer ordre, només podem dir això és deduïble i això és deduïble al contrari, només amb les coses que siguin tautologies o falsedats lògiques, no? Si a més hi afegim més coses, hi afegim més axiomes, tindrem una teoria que ens posarà més axiomes i que ens permetrà deduir més coses. Amb una teoria, que és el càlcul de primer ordre, més una sèrie d'axiomes, podrem deduir més coses i això ho anem escapçant, no? Ho anem reduint. Aquí tindrem coses que es dedueixen de la teoria i coses que es dedueixen que no, de la teoria. I així podem el gap aquest de la indecidibilitat es va reduint. Si una teoria permet deduir-ho tot, aleshores arribaríem a un cas perfecte, que seria aquest, que és una teoria completa. La teoria aquesta, si permet tallar aquí, amb un punt, és a dir, que tots els enunciats no se n'escapa cap, no hi ha una triple classificació, sinó una doble classificació, ja estem salvats perquè aquesta teoria permet decidir. Permet decidir. A veure, aquí hi ha la paraula decidir que s'usa en dos sentits diferents. No de decidir allò del bucle, sinó de dir si és d'una cosa o d'una altra. Doncs aquesta és la idea, el que tenia el Hilbert, de fer teories, per exemple, la teoria de grups és una teoria d'aquestes. És una teoria que hi ha moltes coses que són veritat i coses que no són veritat, coses que no es dedueixen. Per exemple, un grup és commutatiu, doncs no es dedueix que sigui commutatiu. Hi ha grups que siguin commutatius i hi ha grups que no. Si tu hi afegeixes la commutativitat, doncs aleshores arribes a talles més, no? I així successivament. Pots tenir una teoria que digui sí i no a cada cosa? Doncs aquest és l'ideal de l'aritmètica, però en segon ordre no ho podem fer. En primer ordre no ho sabem, però si ho poguéssim fer, aleshores no hi hauria cap enunciat indecidible. Aleshores, per exemple, no sé què volia dir alguna cosa. Sí que aquestes teories que són, se'n diuen completes, tot això ens ve de l'alemany, i els alemanys, quan parlen de completesa, parlen de dues coses diferents. Una és Vollständigkeit, que vol dir que el càlcul de predicats, per exemple, és complet. Però quan diuen Erfüllbar, estan dient que la teoria és completa i estan dient una cosa diferent. Vull dir que amb això la terminologia lògica és molt perillosa perquè Entscheiden, per exemple, decidir, també ho usa en dos sentits diferents. I aquí sempre tinc problemes perquè dic, estic parlant de decisió en un sentit o en un altre. Doncs bé, aquestes teories que són completes, Erfüllbar, aquestes són categòriques. És a dir, només s'apliquen en un conjunt.
És a dir, si això, per exemple, si això fos l'aritmètica, la teoria aquesta fos l'aritmètica i fos així, aleshores això només tindria només descriuria els naturals i prou. Els naturals i prou. Aquesta és la axiomàtica dels naturals. L'axiomàtica de Peano, per cert, del Peano, del 1880. La primera és que el zero és un, bueno, que hi ha un element que és el primer, perdó, que el zero, que és un element, que després veurem que és primer, és un natural, que si hi ha un natural, el següent és un altre natural, és una funció S de X, que el zero no és següent de ningú, és el primer, i que, bueno, i que després no hi pot haver conclusions, és a dir, que una cadena d'aquestes va seguint però no conflueix enlloc, no hi ha cicles. I finalment, el 5. Aquest és el problema gros. A veure, això és l'axioma d'inducció, sense el qual no pots ni demostrar que els naturals són commutatius. Ni això pots demostrar. Aleshores, el problema és, que fixeu-vos, si ets a explicar el que és l'axioma d'inducció, hauria de dir, per tota propietat, si passa tot així, per tota P, P de zero i no sé què, aleshores tots els naturals tenen aquesta propietat. Però per tot P, i per tot P això és del segon ordre. Si és del segon ordre tenim una teoria completa. Perdó, amb aspiració de completesa, però resulta que el Gödel diu no. Però és que resulta que si estem en primer ordre és que no podem ni aspirar a això. El màxim que podem dir és una cosa tan primitiva com dir si A és una fórmula de primer ordre de la teoria, aleshores l'enunciat següent és un axioma. Llavors, per cada propietat A, perdó, per cada enunciat A, i n'hi ha infinits, són enumerables però n'hi ha infinits, hauríem de posar això, o sigui que l'axioma 5 no és un axioma en primer ordre, són infinits axiomes. Bé, doncs estem en aquesta situació. I en aquesta situació és quan arriba el Turing i llavors escriu aquest article que es diu sobre nombres calculables, amb una aplicació al problema de decisió de Hilbert. Això és l'article, és aquest mateix article, però guixat pel Hao Wang. El Hao Wang és un deixeble del Gödel, de Princeton, i es veu que no l'entenia, i va guixar tot això per entendre-ho. O sigui que si el Hao Wang va necessitar tot això per entendre-ho, imagineu-vos qualsevol persona. No? Doncs, bueno, doncs això que és l'article que va fer aquest any. Què va fer el Turing? Va dir, a veure, ho poso aquí. A veure, si jo tingués alguna màquina, i llavors es va inventar, ell em deia computing machine. Va haver de demanar perdó, perquè diu computing, un computer és una senyora. Tota la vida havien sigut senyores, perquè els que calculaven eren senyores a tot arreu. Als laboratoris de balística, a l'Observatori de Greenwich, a tot arreu hi havia dones, però barates, i no s'equivocaven, a més. I no tenien testosterona ni punyetes, vull dir, feien les coses ben fetes i ja està, i després anaven a fer el sopar i el marit i ja està. I el marit venia amb la perruca allà, fent d'astrònoma, del que sigui. Bueno, doncs tota la vida ha sigut així. Llavors va dir, home, computing és una activitat de senyora, un computer és una senyora, ja ho sabem, perquè les màquines són calculators. Però, perquè s'entengui, jo vull explicar com és matemàticament, com es pot descriure matemàticament el que fa una senyora, una computing. Llavors jo faré una computing machine. Explica el que és una computing. Una computing machine. Llavors, la idea és la següent. S'agafa... A veure, primera... Què és una màquina? Com podríem imaginar una màquina? Ell se la imagina, doncs com, això se'n diu un autòmat finit avui dia, però això és un diagrama d'estats molt fàcil, en què cada... Ara no se m'ha deixat l'apuntador. Bé, doncs... A on? No. Ai, aquí. Ah. A mi em passa sempre amb les ulleres, això. Bé, això són estats. Ell en deia estats de la ment, o sigui, estats mentals. Després va pensar, no antropomorfitzem massa, i parlava d'estat de coses. És un estat de la màquina. Llavors, hi ha un estat inicial que s'indica per aquesta fletxa que entra, i llavors, segons... A veure, hi ha com a cosa exterior, com a interfície exterior, hi ha una cinta, que és aquesta d'aquí. És una cinta que no cal que sigui infinita, pot ser semi-infinita,
i amb uns quadres, és a dir, que cada moment estàs mirant un quadre, només aquell, perquè diu, això és com una persona que estigués fent càlculs, diu, això és com el quadre, un full de punts d'algú, no? Llavors no et fixes en les 400 pàgines que ven, estàs fixant el que tens al davant. Doncs, per tant, la visió és local, estàs apuntant aquí, al zero. Quants signes hi pot haver aquí? És igual, els que siguin. Per exemple, 0 i 1 ja va bé. I llavors ho tenim a mirar. Però és que no cal ni que hi hagi 0 i 1, pot ser un ari. És a dir, blanc i pal. Blanc i pal, ja està. L'1 és un pal, 2 és dos pals, això és el sistema unari de numeració, no? I per separar, blancs, ja està. Llavors, la idea és anar mirant a veure què hi ha a la cinta, que és el nostre input, que és, diguem, el paràmetre d'entrada. Volem calcular una funció, no? De dir, a veure, què correspon, per exemple, la funció quadrat. Aquí tinc un 1, quin és el seu quadrat? Bueno, llavors haig de fer un recorregut i haig de buscar el quadrat, fent sumes iterades, el que sigui. Llavors, la idea és que es pugui esborrar l'input, puc treballar en la cinta amb dades intermèdies, però després les esborro i poso el resultat. Això el tio s'ho munta aquí, amb aquestes poques pàgines, es munta aquí un tinglado i explica que es pot fer tot el que li sembla. Diu, estic pensant en una persona que treballa en un taller i que està allà mirant no sé què. Llavors, la idea és, tu vas fent això i al final, quan s'acaba, arriba un moment que allà hi ha hold, no? El final. El hold. Ep. Ahí. S'està apuntant al revés. Ara. Aquí el hold és el punt d'arribada. És a dir, quan s'arriba aquí, es mira la cinta i aquest és el valor de la funció. Doncs el tio diu, a mi em sembla que amb això es pot calcular tot el que es pot calcular. Tota funció calculable és calculable amb aquesta màquina. Avui dia diríem, és Turing calculable. Llavors, diu, molt bé, si tot és calculable amb aquesta màquina, aleshores, si nosaltres entrem aquí, amb aquesta màquina, li entrem com a input, li entrem doncs, un enunciat de l'aritmètica, aleshores, la idea és que em digui sí, si només sí, és deduïble. A és deduïble en l'aritmètica i no, sí i només sí, no és deduïble en l'aritmètica. Aquest és l'eixant d'un problema, no? Ara, pot ser que aquesta màquina, m'entri en un bucle. Aquesta màquina pot ser complicadíssima. Ho pot fer tot, jo, això tots els estudiants se n'han fet un tip de fer màquines de Turing per fer coses... Pot ser complicat i, a més, es pot agrupar en mòduls. Per exemple, la primera part que suma no sé què, la segona part, després una iteració que digui ja he sumat, ara vull multiplicar, per tant, haig de sumar unes quantes vegades. Això pot complicar-se molt i això encara no és gaire complicat. Això és la màquina del Busy Beaver, que és una màquina famosa, però bueno, no és gaire difícil de fer. Però bueno, llavors l'important és que aquí pot haver bucles. Ell en deia, no parla de loops, parlava de màquines en cercles. Diu, llavors pot ser que una màquina entri en un cercle. Llavors, quin és el problema de la màquina que entra en un cercle? Per exemple, aquesta mateixa podria entrar en un cercle, no? El problema de la decisió és saber si estem en un cercle o no. Llavors diu, home, i si li va ocórrer això? Diu, mira, agafem aquesta màquina. Aquesta és una màquina que diu, és la màquina diagonal, per dir-ho així, no? Mireu. És una màquina que es compon de dues màquines acoplades, màquines de Turing. Per cert, no ho havia dit, entremig el tio es va preocupar de fer una màquina de Turing que era capaç de simular qualsevol altra màquina de Turing. És a dir, que agafava com a input la descripció, que és una descripció, fixeu-vos que tampoc ho he dit, la descripció de màquina de Turing és un conjunt estat, entrada, sortida, acció, tirar cap a la dreta o cap a l'esquerra i estat nou. Amb un quíntuple i arribes, no? Per tant, llavors fas una llista de quíntuples, ep, les màquines de Turing són enumerables, no? I totes les funcions calculables, si són calculables per una màquina de Turing, també són enumerables, recordeu allò? Enumerables. Per tant, hi ha molts més reals, però és que de nombres calculables, ja que siguin reals i el que vulguis, només n'hi ha una quantitat no enumerable. Doncs va fer una màquina que em va dir màquina universal. Aquesta màquina era capaç de, com a input, rebre la descripció d'una màquina que havia de calcular a partir de n, f de n,
i fer tots els mateixos càlculs i arribar a FDN. I li donaves la màquina, la descripció de la màquina FDN+4 i amb aquella descripció executava allò i feia una simulació. Ara nosaltres en diríem una simulació, ella parlava d'imitar. Bueno, o sigui que tenia màquines que era capaces de deixar. Llavors va dir, a veure, si jo puc fer això, si jo puc agafar una màquina i simular el que faria una màquina de Turing, per què no m'invento això? I com a input entro N. N, a veure, N. Llavors aquí hi ha una màquina molt senzilla de Turing que l'únic que fa és duplicar. És posar N i a continuació un blanc i una altra vegada N. Llavors H és la halting machine. Una màquina que diagnostica si la màquina N, la màquina N, que està numerable, per tant és un N, si aquella màquina s'aturarà amb l'input M. Llavors diu, a veure, la màquina N, tu que saps calcular com si fos aquella màquina, què li passaria a la màquina M? S'aturaria o no s'aturaria? Si tingués aquesta màquina, la halting machine, llavors diria, jo tinc un diagnosticador d'aturades. Per tant, aquí s'ha acabat el problema de decidir. Si tingués aquesta màquina, diria, a veure, tu, amb aquest enunciat, t'atures o no t'atures? És a dir, hi ha un bucle o no hi ha un bucle? I la màquina em diria, si m'aturo o no m'aturo? I llavors s'inventa aquesta màquina acoplada, una duplicadora, NDN, que diu, la màquina N amb l'input N, què faria? Llavors hi enganxes un estat final que diu, si la màquina diagnosticadora diu que sí que s'aturarà, la màquina N, dius, pam, li fots un bucle i no s'atura mai. Passa allà tota la vida. Que buclejant, no? I si diu, no, no s'atura, pam, aquí es queda engallat, no? Veus, diu, no, pam, i es mata aquí. Molt bé, doncs aquesta màquina, la M, aquesta que m'acabo d'inventar, deu tenir un número, no? Perquè totes les màquines de Turing, per tant, diagonalització, a quin número estarà, no? No pot estar en cap número, perquè si existís aquesta màquina, s'aturaria si només si no s'aturés aquesta màquina. Ho vist? O sigui que, i a partir d'aquí, el problema de l'aturada és irresoluble. Per tant, la màquina de Turing que simula l'aturada no existeix. Per tant, el càlcul de primer ordre no és decidible. I aquí es queda. Us imagineu tot això en quatre línies? I no solament això, sinó que, a més, de regal, a més, el Newman li va dir, escolta, tu, a Princeton hi ha un lògic que es diu Alonzo Church, amb una sèrie d'alumnes que es diu Rosser i Klein, que van tenir el Gödel de visitant a Princeton, i entre ells i el Gödel van estar fent una teoria de funcions recursives, entenent que tota funció és recursivament enumerable. I es va muntar tota una teoria de que totes les funcions havien de ser com aquelles. El Church, i sobretot el Klein, el seu alumne, va explicar això i em va dir lambda càlcul. Si algú té interès per saber el que és lambda càlcul, el McCarthy l'any 58 ho va convertir en un llenguatge de programació que és el Lisp. Bé, teòricament totes les funcions són programables en Lisp o expressables en lambda càlcul. Doncs bé, el Church mateix, l'any 35, o sigui un any abans del Turing, havia dit qualsevol funció calculable és calculable via lambda càlcul. Sí, només sí. És a dir, si no és expressable en lambda càlcul, amb aquestes expressions que m'he inventat, no són recursivament enumerables ni calculables. I el Turing va dir, hosti, però si jo acabo de descobrir una altra manera de caracteritzar totes les funcions calculables, doncs, llavors, amb el repte del Max Newman, hi va afegir un apèndix, diu, per cert, aquí hi ha l'apèndix, no me'n recordo, Application to the Enchantum's Problem, aquí, i apèndix, fixeu-vos, les tres últimes pàgines, va, i explica, fixeu, diu, per cert, Computability and Effective Calculability. Diu, en fi, aquí el Church i Klein parlen de no sé què, tal, però en realitat és el mateix. Per què? Tota màquina de Turing és descrivible amb el lambda càlcul i tot càlcul fet amb lambda càlcul és calculable amb la meva màquina, per tant, són equivalents. Hosti, i a partir d'aquest moment ja tenim el que se'n diu hipòtesi, no és una tesi, és una hipòtesi, de Church-Turing, i de qualsevol funció calculable és Turing calculable o lambda calculable. Llavors, com que això és inversemblant, perquè dius, com és possible una màquina tan primitiva com aquesta que va avançant i tot és digital i tot és... no és possible. El Turing mateix ja va dir, bueno, això és una aproximació molt llunyana. Però és que des de llavors no s'ha demostrat. És a dir, s'han trobat milers de procediments per calcular coses.
amb llenguatges de programació, amb màquines, amb no sé què, amb màquines analògiques, amb ordinadors quàntics. No hi ha manera de superar-ho, això. O sigui que la seva idea de que això possiblement era un mecanisme universal, segurament devia ser veritat, o sigui que encara estem així. Bé, i ara ja, com que ja ens passem molt, l'última part és la informàtica. És el que, llavors, l'any 45, arribem a l'any 45, i ell, suposo que contaminat pel von Neumann, va dir, no, doncs jo la vull construir. Aquesta és la màquina que va construir ell. Eh? Aquest és el von Neumann, amb una màquina que li van construir, que es deia Maniac, Maniac, a Los Alamos. Però ell va construir aquesta màquina, que es diu ACE, ACE Automatic Computing Engine. Engine perquè volia, deia, com el Babbage, al segle XIX, que parlava de l'analítica, l'engine. Doncs un engine. Veus? Aquí, aquesta és la màquina, aquesta és la reconstrucció que el Museu de Ciència. I aquest d'aquí és el Turing, assessorant els enginyers, els operadors, aquest és el Turing, amb una màquina que després es va fer a Manchester. O sigui, el tio es va posar, i a més parlava amb els enginyers, deia, no, no, aquesta resistència és massa alta, perquè aquí el tub de retard de mercuri és massa lent i no sé què. O sigui que, bueno, un senyor que es va dedicar a la informàtica. I, bueno, parem com vulgueu. Eh? Això són coses que va reflexionar l'any 47, 45 ja. Eh? El 45 va dir, em proposo construir una màquina intel·ligent. Al fons no, no havia pensat mai, farem un ENIAC o el que sigui, no? Si esperem que una màquina no s'equivoqui, no podrà ser intel·ligent, va dir, perquè va a veure, no? Les màquines ens sorprenen amb una gran freqüència, perquè es trobava allò que ens desesperava amb les màquines, com nosaltres fem amb els ordinadors. Ja passava l'any 47 amb aquest senyor. Bàsicament, el que es pretén amb una calculadora numèrica, amb un digital computer, i tornava a explicar, perdó les senyores, perquè estic usant el computer com si fos una màquina, amb un it i no pas un she, no? Però és que executi qualsevol operació que pugui executar un calculista, un computer. Els computers, en català, se n'hauria dit un calculista, no? Humà. I després deia, crec que a finals de segle XIX, de segle XX, el sentit dels mons i l'opinió de la gent hauran canviat tant que ja podrem parlar de màquines que pensen sense que ningú ens contradigui, com a mínim que diguin, hosti, vols dir? Doncs aquest senyor es va dedicar amb això. Bé, això és un subproductes que van tenir. El test de Turing, això suposo que ja ho sabeu tots, això és l'article que ell va escriure a la revista del Bertrand Russell, The Mind, i va dir, quan sabrem que una màquina és intel·ligent? Això que preguntava ell, no? Potser a final del segle, no ho sabem, però quin és el criteri? I ell es va imaginar, perquè era una persona bastant infantil, i jo recordava, tenia molts records d'infància, i a més tenia molts records del batxillerat, en què tenia un amic íntim amb el qual parlaven de moltes coses, i era molt interessant. Llavors es feien preguntes i l'altre contestava i no sé què. Ell tenia una concepció de la intel·ligència com una mena de diàleg, en el qual l'altra persona deia, ah, sí, ja sé de què m'estàs parlant. Llavors es va imaginar això d'aquí, que és el test de Turing, que se'n diu, que consisteix en una persona, una cortina, i al darrere una màquina, una intelligent machinery, i una altra persona. Llavors es comuniquen amb un teclat. I llavors aquesta persona ha de saber si el seu interlocutor, que està separat per una cortina, és un humà o és una màquina. Deia, en el moment en què dubti, podrem dir que hi ha màquines intel·ligents. Va, doncs aquest test de Turing amb moltes coses s'ha passat, amb moltes coses no, depèn. Jo he posat aquest cas perquè això és de l'any passat, i aquest ordinador, que és el Watson, deia Watson és d'IBM, i aquest, amb un concurs que es diu Jeopardy, que és un concurs que segurament té una traducció al castellà, perquè segur que s'ha imitat en totes les llengües i totes les televisions, però no sé com l'han dit a la televisió espanyola. Però és una mica com ho agafa o ho deixa, no? Bueno, doncs, consisteix en una sèrie de pistes complicades, de cultura, amb moltes complicitats culturals, i llavors la persona ha de dir, ah, ja sé de què m'estàs parlant, de tal cosa. Bé, doncs aquí hi havia dos concursants que havien guanyat el concurs de Jeopardy amb edicions anteriors, un que es diu Ken i un altre Brad, i es van posar a concursar amb l'ordinador, amb el Watson. L'ordinador sense connexió a internet, amb una memòria bastant gran, que havien preparat per això. Doncs aquest senyor va guanyar $1 milió. Us explico una mica les preguntes. Per exemple, algunes fallava. Per exemple, li van preguntar, li deien, veieu com eren les preguntes, diu, és una cursa d'automobilisme, però la tens al teclat.
la solució era F1. Aquí l'ordinador no hi va caure, pel que sigui no ho va llançar. Però en canvi, altres coses, dius, hosti, com hi ha pensat aquest? Per exemple, una pregunta diu, el seu nom comença sent un actor de cine, de televisió, però acaba sent existencialista, un existencialista. I era Eddie Albert Camus. Eddie Albert és un comediant de televisió i Albert Camus. Sí, és aquesta màquina, eh? I així moltíssimes altres preguntes els va deixar als altres amb calçotets. Molts que van veure aquesta... Això va ser el maig de l'any passat. Doncs molts que van veure aquesta... Que sabien el que era el test de Turing van pensar, hosti, vols dir que això no és el test de Turing? Superat, ja. Bueno, i això ja ho deixo perquè això és la morfogènesi que us explicarà el Ricard Soler. Hi ha una sèrie de coses, ja està. Si avui dia parlem del Turing és perquè el Martin Davies, que vaig veure el mes passat i que està en molt bona salut encara, és un senyor bastant gran, però té molt sentit de l'humor i molt trempat, el Martin Davies va escriure, en una època que hi havia les primeres facultats d'informàtica als Estats Units, el McGraw-Hill li va dir, fas un text sobre calculabilitat, sobre la teoria del càlcul. Llavors va escriure teoria matemàtica del càlcul, em va dir teoria de la calculabilitat. És un llibre que encara és molt vàlid. El Martin Davies era un deixeble del Post, de l'Emil Post, un lògic americà, i ell mateix un lògic, i que és el que va resoldre el problema de TUE per semigrups i moltes altres coses, doncs va escriure un text en el qual començava parlant de la màquina de Turing, com la base de tot. A partir d'aquell moment, tots els estudiants d'informàtica saben que tot ve de Turing. Potser, si no arriba a ser per aquest manual, potser no tindria aquesta mítica que té, no? La Artificial Intelligence no ho va dir mai el Turing, parlava de Intelligent Machinery. Això s'ho va inventar el McCarthy, que va morir ara fa poc, en una reunió que vam fer l'any 55, en què la idea era agafar els militars americans, vendre'ls la idea de que es podia fer coses fantàstiques amb ordinadors dels que hi havia al mercat, i que paguessin. I llavors es van reunir l'any 55 a Dartmouth, i llavors com que no sabien què posar-hi, el McCarthy diu, i com li posem amb això? Diu, Project Artificial Intelligence, i ha quedat així. És un nom pretensiós, absurd, però que durant una època ha venut molt. Si ho posaves davant de la cara d'un militar, se li ensenien les llumetes, però ara ja no. Ara, fins i tot els militars més burros ja saben que Artificial Intelligence és un cavall perdedor i que és un mite i que no sé què. Però és que al darrere de tot això hi havia el Turing, i amb això ja acabo, perquè ja s'ha acabat. En fi, ho sento, perquè us he fotut un rotllo, perquè és que el problema que tenia és que diu, com explicar el Turing sense explicar una mica què és enumerable i què no és enumerable, no? Però si no s'entén, i que les ha diagonalitzat així perquè s'inventa aquesta màquina, no? És que tot això ve d'un món meravellós. És el món meravellós que va inventar el Cantor i que el Hilbert va trobar a Alícia al País de les Meravelles. És que d'aquest paradís no ens n'expulsaran. El que passa és que el Hilbert, que ell mateix hi creia, va dir, fem-ho, ja veuràs, l'aritmètica i tota la física, amb una màquina, pam! Hosti, doncs el Gödel li va dir, no, senyor Hilbert, si vostè vol fer una teoria categòrica de l'aritmètica, i per tant en segon ordre, no ho podrà fer, perquè li quedaran un cap d'enunciats indecidibles. Per tant, oblidis d'això. Per tant, s'ha de reduir al primer ordre. Avui dia diries, oh, quina llàstima. No, que va, perquè la lògica matemàtica ha continuat. I ara, sabeu què? És com aquell que dius, home, doncs que bé, si resulta que em tiro en una piscina i a sobre hi ha aigua, fantàstic, no? Doncs em tiro i no passa res. Perquè resulta que si una teoria no és categòrica perquè es fa en primer ordre, llavors vol dir que hi ha molts models. Per tant, que no solament ja estem parlant d'una aritmètica dels naturals, sinó d'una aritmètica de nombres que tenen les mateixes característiques dels naturals, però que poden ser no enumerables, poden ser desordenats, poden ser el que vulguis. Per exemple, un model de l'aritmètica de primer ordre és aquest. És tots els naturals. Unió. Tots els racionals i tots els, no me'n recordo què, no, tots els enters i tots els racionals. Aquest conjunt
de tots, però a més ordenats de tal manera que tot natural és previ, és anterior, menor que qualsevol racional, i qualsevol racional és menor que, perdó, que qualsevol enter, i qualsevol enter és menor. Doncs això també és un model de l'aritmètica de primer ordre. Dius, hosti, però l'aritmètica de primer ordre no era per definir els naturals. Doncs no es podia definir els naturals, sinó que se'ns en colen molts, molts naturals estranys, naturals no estàndard, això és fantàstic, perquè això, amb el cas dels reals, ha donat lloc a l'aritmètica, l'anàlisi no estàndard, tenim reals que són enumerables, i tenim uns reals que tenen un infinit, i tenen un èpsilon més petit que tot, coses estranyíssimes, que dius, no, de cap manera el coixí s'hauria desintegrat només de sentir aquestes barbaritats. No, no, que va, tenim reals, els que vulgueu, tenim, perquè si els expressem en primer ordre, la teoria dels reals té infinits models, no estàndard. O sigui que després del cop de porta del Gödel i del Turing, ens hem quedat, no, que va, ens hem quedat tranquils, que no passa res. Si, diu, que vostè els naturals com els vol, no? És com aquell arquitecte que agafa unes ruïnes i diu, això és romànic? Diu, no ho sé, diu, com vol que quedi? Romànic o gòtic, o, com a Ripoll, no? Ripoll va sortir una cosa que era una cosa que semblava que havia de ser romànica, però no se sap. Va, doncs aquí igual, diu, si vostè vol una aritmètica, com la vol? Fantàstic, no? Això és el paradís de Cantor, però multiplicat per mil. Bueno, o sigui que això és l'herència del Turing, en fi, aquí acabo, perquè jo mateix estic cansat, Bé, algú vol fer algun comentari? Alguna... Passo el micròfon. Jo... Aquí tens això, Don, jo vull que ens donis una definició d'intel·ligència abans d'acabar. No. O almenys que ens diguis que no es pot donar i així ens estalviem. No, és que no se sap. Bueno, amb aquest article, mira, precisament el segon, a part d'això, fins a quin punt són intel·ligents les màquines que fem. I aquí hi ha una polèmica entre, bueno, he posat dos casos extrems, no? Un que munta la cosa top-down, o sigui, dius, la intel·ligència és això, per tant, no sé què, i arriba fins als extrems, que és l'indi, no me'n recordo com es diu ara, i després el Markram, que és sud-africà, i també diu, no, és al revés, bottom-up, o sigui, primer calculant totes les neurones del còrtex i tal, i a partir d'aquí sabem el que és la intel·ligència. Això és la intel·ligència. És el Jeff Hawkins, el del llibre aquest, que també en parlo, s'ho munta d'una altra manera, que a mi em sembla que és més intel·ligent aquesta, no pas l'altra. Però bueno, no ho sé. I després, entremig, parlo del Turing. Què hauria pensat el Turing? Jo crec que el Turing doncs hauria dit més aviat això d'aquí. És que el Turing, sabeu què passa? Que als seus 14 anys va llegir un llibre de l'Eddington per parlar de física quàntica i es va enamorar de física quàntica. Llavors, contínuament està fent símils i analogies amb la física quàntica. Diu, com és possible que aquesta màquina que jo he inventat aquí, que és finita i que és discreta, aquesta màquina, no pot ser, perquè entre un estat i un altre, la realitat física passa per infinits estats. I a més, molts d'aquests estats són virtuals. Si entremig, per exemple, hi ha una partícula que es desdobla amb la seva... o un bosó que es desdobla amb la seva partícula, la seva antipartícula, a qui produeix un efecte i no arriba a l'estat final. Hosti! Llavors, el tio, per això, després va continuar pensant, ah, doncs aquí haig d'estudiar estadísticament què passa entre una cosa i una altra. Per això va arribar a la morfogènesi. Perquè el que volia era saber què passava entre una cosa programada i la realitat. Per exemple, el tigre, no? Que l'embrió, l'espermatozou, té en principi un projecte de ratlles, però d'aquí a que es produeixen les ratlles físicament, què ha passat i com ha anat? I si hi ha un error, el tigre surt asimètric, no? Doncs, hosti, doncs això preocupava molt aquestes coses, però un tio llest, culte, obsessiu, vull dir que tenia tots els ingredients. La seva definició d'intel·ligència ha estat molt criticada perquè es basa en la simulació, en l'engany, per dir-ho així, no? Això és la pega que se li ha posat sempre a tothom. És que es basa en l'engany. Bueno, i és veritat. Perquè, esclar, els que treballen amb intel·ligència artificial són uns abonats amb això. Perquè agafen una màquina que impressioni molt. I llavors, mira quina màquina!
hòstia, i si tothom fa molt hosti, vol dir que deu ser bastant intel·ligent, perquè impressiona molt la gent, no? Els fa creure que realment són intel·ligents. Però això és una falsa... És a dir, si seguim per aquesta via, com que hi ha molta gent penques, doncs s'abona la teoria i fa coses impressionants per impressionar i per tenir beques dels militars, que això és el que busca al final, no? Com dic aquí en un dels articles, el Rutherford, una vegada que li van suprimir amb la guerra, li van suprimir els pressupostos, va dir, hosti, si no tenim pressupostos haurem de pensar. Doncs, esclar, va dir, és que segurament haurem de pensar, perquè si això no funciona. Doncs què és l'intel·ligència? No ho sabem. Però el que ell pensava, home, això és molt ambiciós, el jo per dir si sembla una mica, parlar amb algú que t'entengui, dius, Albert Camus, hosti, ah, ja t'ha caçat, però com es... No sé, algú diria, home, és que avui dia amb l'internet és molt fàcil de caçar, no?, tot. Potser sí, no ho sé, però l'internet també està ple de plagues que fan... ho empesten tot, no? Poden convèncer de veritats que són falses, no? Per exemple, que, jo què sé, que el Hitler es va carregar mai a ningú i si tu ho agafes a l'internet i tu creus, quin criteri tens tu per saber-ho? En fi. Els primers tests d'intel·ligència són l'Star for Binet, hi ha diferència. Intel·ligència verbal, intel·ligència numèrica. Ara està sentint parlar d'intel·ligència emocional. Llavors, la cosa és, ningú sap el que és la intel·ligència, o sigui, són aproximacions. Si reconeixem una persona intel·ligent per un conjunt de coses... Però sí, però no... precisament jo al pròxim article de l'Àsia volia parlar d'això. Per exemple, hi ha molts psicòpates que enganyen molt perquè són considerats molt intel·ligents, però en realitat són molt manipuladors. És a dir, no estan sentint res, no són sentients, allò que se'n diu en anglès, sentient. No són persones que sentin allò, és a dir, que ho facin perquè ho fan perquè és un càlcul. I són tan estúpids com una habitació de Searle, d'aquella habitació xinesa, que és a dir, entren coses, surten, fan una traducció de l'anglès al xinès, però no s'entenen de res perquè no saben ni xinès, ni saben el que diuen, ni de què estan parlant. Esclar, és que els psicòpates és un cas d'aquests. Els que es creuen coses d'aquestes enrotllades que es fan de sectes i tot això, resulta, poden sentir moltes coses però poden ser absurdes totalment, no? O sigui que, esclar, aquí hi ha un element de control que se'ns escapa. Aquí hi ha un paràmetre que dius, o sigui, hi ha molta gent que ens ha convençut que són intel·ligents. Moltes farses que hi ha hagut, per exemple, al començament del segle XX, del segle XIX, hi havia una màquina que jugava als escacs, que era el turc mecànic, però que era un senyor, un nan, que hi havia dintre la màquina. Hosti, i com ho enxampaves, no, allò? Esclar, és molt difícil, això. No? Jo no, crec que en aquests moments encara no podem definir què és la intel·ligència. En tot cas, és una cosa multifuncional, que depèn... Del turc hi ha una cosa molt maca, un article de l'Edgar Allan Poe, demostrant amb lògica que allò tenia que ser trampa i havia d'haver-hi un nan. D'acord, que era un poc. Ai, no me'n recordo. El vaig llegir als 20 anys i no me'n recordo d'això. Hosti. No, bueno, jo crec que és una mica com l'autodeterminació de Catalunya, que és una cosa oberta i que veurem què passa, no? A veure què passa. El 26 de novembre algú se n'oblidarà. Bueno, pues, igual que la intel·ligència, pues, saber, igual d'aquí 4 dies ja ho matarem, això. Però de moment dona per escriure articles, mira, per exemple, i per fer conferències. Bueno, en fi, ho sento, perquè ha sigut molt rotllo. Jo. Moltes gràcies, Arton. Perquè a més és que tenia el problema de que no sabia com engranar la cosa així de fotos del von Neumann i tal, que es veu aquí, es pot dir, mira, era calm, o, amb les fórmules del d'això, perquè, hosti, però en fi, tenia por que fos una classe, això. Però bueno, en fi. Molt bé, molt bé.